La improvisació en el teatre és una eina que permet guanyar rapidesa, millorar l'agilitat mental i tenir la capacitat d'escoltar els companys, de manera que el Servei de Joventut de l'Ajuntament de Ripoll ha creat la primera edició d'un curs on durant dues setmanes els alumnes treballen aspectes com la concentració, l'escolta, les emocions i la creació de personatges. Va sortir la idea de muntar una mica d'impro show, perquè també vam pensar que l'estan encarat amb joves, passen tot el curs estudiant i això, i vam dir, home, no els fem estudiar a l'estiu, fem una cosa que sigui una miqueta més desenfadada, que puguin agafar eines també, però que sobretot sigui molt divertit, no? Alguns dels joves ja tenen experiència prèvia en el sector teatral. La majoria formen part d'alguna companyia i han assistit a altres cursos similars. Vaig fer l'any passat un curs de teatre amb el Jordi Pérez i em va agradar molt. He pogut tornar a repetir aquesta experiència perquè és molt sudor i... No, ja que a les tardes pues, estàs més avorrit a casa pues, per fer alguna cosa. És molt sol, la veritat. Estem en una companyia que es diu Sol Solet a Campdevànol, jo i la meva cosina, i ens agrada. O sigui que la meva mare ens ho va anunciar i vam vindre. Pràcticament tots coincideixen en el fet que el que més els agrada és la part de les sessions on improvisen i tenen la llibertat de deixar volar la imaginació. Això, el tema improvisacions, no ho havíem treballat mai, no? Amb el que jo havia fet teatre. Les improvisacions, però també l'escalfament és molt important perquè, bueno, així és com, no sé, fem jocs d'escalfament. Tot i que hi ha qui s'ha apuntat per provar l'experiència per primera vegada. La mare em va dir, vols entrar al grup de teatre? Jo vaig dir, bueno, vale, va. Aquest dissabte posaran en pràctica tots els recursos adquirits en un espectacle d'impro show que es durà a terme a l'Era d'en Serralta, a Sant Joan de les Abadeses, a les 7 de la tarda.